El Consell Esportiu del Pla de l'Estany organitza una xerrada sobre els hàbits per l'excel·lència de l'esportista el proper 28 de febrer i les inscripcions estan obertes. L'especialista en el rendiment personal, lideratge i hàbits d'excel·lència, Xesco Espar, serà el ponent d'aquesta conferència en la que posarà sobre la taula els 10 hàbits claus per poder excel·lir en l'esport. En aquest sentit, la xerrada busca donar a conèixer quins són els problemes de salut mental més comuns, conscienciar els agents implicats en la pràctica esportiva de l'existència d'aquests problemes i donar a conèixer els beneficis de la pràctica esportiva. Per parlar de tot això, es tractaran diferents temes, com els elements que poden provocar problemes de salut mental a l'esport, com serien la frustració, la pressió, l'exigència personal, l'ansietat o la depressió, entre d'altres. Quines eines hi ha per la detecció d'aquests problemes? Com pot ajudar l'esport o pot ser el causant de problemes de salut mental? Què podem fer per ajudar o com es pot motivar la gent perquè utilitzi l'eina de l'esport per estar millor, entre d'altres? La xerrada, que està adreçada a famílies, esportistes, tècnics i tècniques esportius, juntes de clubs i entitats, es farà el proper 28 de febrer a les 7 de la tarda al Museu d'Arder de Banyoles. L'activitat és gratuïta, però per assistir cal fer una inscripció prèvia a través de la pàgina web del Consell Esportiu. Xesco Espar és exjugador i entrenador d'handbol. Des de l'any 2012, Espar dirigeix un espai de formació per a entrenadors de tots els esports on desenvolupa programes per ajudar-los en la progressió de la seva carrera esportiva.